Sortir de la feina, anar al metge, recollir un medicament a la farmàcia, arribar a casa, és un ritual quotidià vist amb normalitat per la majoria de nosaltres. Però no des de sempre ha estat així. El metge rural, viure i guarir a la Vall d'Aro, 1850-1960. Fa tan sols unes dècades, la vida a les nostres contrades no era gens senzilla. La realitat quotidiana anava sovint acompanyada de problemes de salut, provocats per aspectes tan diversos com el mal estat del clavegueram, la presència d'aigües negres i d'altres malalties que avui ja no són comunes, com el tifus, el còlera i l'hepatitis. I és que no va ser fins la dècada del 1970 que a les comarques gironines es van poder erradicar les epidèmies de transmissió per aigua. Perquè l'aigua, esclar, l'escalfaven a baix amb bombolles i llavors la pujaven a dalt i només hi havia aquell lavabo d'aquells antics i allà ens havíem de rentar i suposo que una palangana ens rentàvem, feia servir l'olinet. Clar, vosaltres teniu quarta de bany, nosaltres no en teníem. Sí, però esclar, hi havia les cases, però a casa sí que n'hi havia i a la Cala Teresa suposo que també. Saps? I amb una buiola. Clar, però... I llavors a l'estiu anaves al mar. Sí, bueno, però també t'havies de dutxar després. Sí, ja pots El comptar. safreig, que era ben El safreig, sí. El Safreig el tenim allà. Però no, això sí que me'n recordo que pujàvem les olles amb aigua que... Les repercussions de la sàgnia de la guerra en el mercat de treball foren múltiples. Dones i nens s'incorporaren al món laboral. Es feia necessari que més d'un dels membres de la família aportés ingressos si volien subsistir en una època de tan gran encariment del cost de la vida i de retracció dels nivells salarials. A Sant Feliu de Guíxols i els pobles de la Vall d'Aro, la indústria del suro, la pagesia i la pesca constituïen les principals ocupacions de la població. Per fer front a la penúria de productes bàsics alimentaris, com ous, oli, arròs, patates o pa, el 1939 el govern decretà el racionament. La manca d'aliments era molt extrema i moltes famílies preferien esmerçar tot un dia de viatges per poder aconseguir aliments. A l'escassetat de productes alimentaris cal sumar-hi les restriccions energètiques, amb els talls d'electricitat que afectaven el sistema de bombeig i subministrament de l'aigua. Aquestes dures condicions de vida i de treball influïen directament en la salut. És per això que la figura d'un metge rural, que se servia bàsicament de remeis naturals, resultava fonamental. No hi havia gens de vi i aigua natural, no havia de beure aigua, tot d'herbes. D'herba prima, d'herba gelada, aigues de capolls de cirera, saps? Allò, aquell pèl del blat de moro. Sí. Llavors de les figrasses, aquella flor que fa, diguéssim, de la figa de moro. Aquella flor que fa com cau seca, tot allò, aigues d'allò. I sempre que tingués set, beure aigues, i em va posar-me bé. Diu, mira, tu agafes una Virgínia, la talles, fes el tall, la poses en un plat, i l'endemà, aquell suc, els hi passes per tot arreu allà on té les verrugues. I així ho vàrem fer. I al cap de 2 o 3 dies... No, més dies, 8 dies. O 8 dies, no sé exactament, però van desaparèixer completament. D'aquella època ha quedat la figura del metge que es desplaçava amb moto, cotxe o cavall i havia de marxar a la casa que el requerien a altes hores de la nit. Aquesta situació, que avui sembla molt llunyana, s'ha mantingut fins no fa massa anys. Les comunicacions llavors eren tan dolentes que els titulars, mancats de mitjans, no tenien altra sortida que exercir la medicina integral i sovint arribaven a una relació familiar amb els pacients. Una motxilla, una bicicleta i la seva moto Guzzi
eren els únics instruments de què disposava per a desplaçar-se fins les cases i els masos, alguns d'ells separats per quilòmetres del nucli habitat. Així es reconeixia arreu el doctor Martí Casals, que amb la seva passió per curar els altres es va guanyar l'estima dels habitants de Sant Feliu de Guíxols i la Vall d'Aro. La bicicleta allò a baix per gastar els pantalons i la motxilla que hi duia allà com un hospital. Sí. Hi duia de tot, sí. Ui, sí, una motxilla d'aquelles tan grans. Hi duia tot allà dintre i si havia de mirar la febre, si havia de fer això, si havia de fer... Tot ho feia a casa. Havia travessat el Ridaure anava gros, hi havia un pont que era petit i anava gros i no podia passar, passava l'aigua per sobre el pont. I ell es carregava la bicicleta aquí i travessava el Ridaure caminant. Aquest home, el sacrifici que feia cada vegada que visitar un malalt, de Sant Feliu anar a Romanyà de la Selva o anar enlloc amb la Gúrcia. Això és el que jo tinc la Gúrcia i moltes vegades hi penso en l'Autor Casals. Per això, dic, per aquí segurament que ja ha passat l'Autor Casals més d'una vegada. I jo hi passo i ell també, com el que devia patir aquest home, en canvi ho feia amb molt de gust. Varen tenir el Serrampió i ell venia visitat així de pressa de vegades, perquè tenia tanta feina. I anava amb la motxilla, amb bicicleta, i va venir i va fer així per escoltar-nos sense treure's la motxilla, i duia una botella d'aigua i me va caure tota l'altra. Doncs ell el veies però absolutament, diguéssim, immers, diguéssim, en el que estava fent, no? Era palpar i rumiar, palpar i rumiar, palpar i rumiar. Sí, bé, jo crec que era un home de... Això que he dit, no? Un home una mica del renaixement, en aquest sentit d'arribar al fons dels... Mira, no sé, tenia un malalt per ell, doncs era com una mena de desafiament amb la malaltia, diguéssim, no? Entens? Una cosa d'estudi i així. No, veig, el que heu dit, no? Un personatge potser una mica d'una altra època, molt anterior, d'aquests renaixentista, no? Com Galè o així, o Hipòcrates, fins a cert punt, devien treballar. Jo crec que aquests semideus, diguéssim, de la medicina, devien treballar una mica així, i ell no havia abandonat aquesta cosa, una mica com el pagès, no? Totes i més dels vessants, els dits favorables que té la paraula pagès, no? Que palpa les coses. Ell vivia més la malaltia poder que un altre, més científic, més aquí, més allà, no? Com un art. Vaig néixer el 1934. Llavors, el metge de capçalera era el doctor Nadal i estàvem aconductats. Però si les coses no es veien clares, es demanava consulta al doctor Casals. També recordo que la meva mare m'hi portava de visita a la Vall d'Aro, que hi anàvem amb el tren. La manera de tractar els pacients, d'explicar-los la malaltia que patien, tant si eren persones cultes com si no, era la clau perquè la gent se sentís protegida tenint-lo per metge. En aquell temps, la tuberculosi feia estralls en la gent de totes les edats. Jo també em vaig ser perjudicada amb un eritema nodós. Després d'un tractament amb estreptomicina i repòs absolut, el doctor va proposar als meus pares d'anar a la Fontpicana, on ell sabia un mas, Can Riera, que llogaven habitacions en dret a cuina i menjador per passar-hi 3 o 4 mesos. Después de una enfermedad, no recuerdo cuál, le pasa la fiebre, el doctor se marcha y la pregunta inevitable, doctor, ¿qué le debo? El doctor mira y pregunta a su vez, ¿en qué trabaja tu marido? Pues mire, está buscando trabajo, los tiempos son malos, está en el paro. Entonces mira a una olla que estaba hirviendo en la lumbre y pregunta, eso huele muy bien, ¿qué tienes ahí? Lentejas. Ponme un plato, estamos en paz. I deia, ell hauria de venir que hi ha el llit fulano o sotano de casa, així. Ja vindré al vespre, feu un plat de fesols, A casa sempre va ser un senyor molt amable, molt servicial, ens va cuidar tots i venia com si fos a casa seu. Hostal de la Gavina, S'Agaró, la famosa actriz
AG se siente indispuesta. Se llama el primer spa de medicina de la región. Acude, atiende, cura y pasa la factura. Garraspero, director de hotel. Doctor Casals. No habrá una equivocación. La factura es alta, la cantidad no es normal. Respuesta filosófica. El precio de mi visita es siempre el mismo, pero el hacerme poner corbata para visitar a esta senyora realmente lo cobro caro. El 1944, quan el meu germà tenia 12 anys, va patir la malaltia del tifus. Aquell temps era una greu malaltia. Va tenir una febre molt alta i en veure que no li baixava, el doctor Casals va suggerir que prengués uns banys, però a casa nostra érem gent humil i no teníem banyera. El doctor va fer mans i mànigues, com vulgarment es diu, i no sé d'on, però la va aconseguir. I el meu germà, gràcies a Déu, es va curar. Després, el 1946, va caure malalt el meu pare. El doctor Casals va fer tot el que va poder per salvar-lo i inclús va demanar consulta per escrit a un famós metge de Barcelona, que crec recordar es deia Roque de l'Alba, al qual li va aconsellar que el millor tractament seria la penicil·lina, però era el principi d'aquest medicament, costava molt de trobar i era molt car. Però el doctor va posar-se en contacte amb unes persones de França. Va ser impossible, no va arribar a temps i el meu pare es va morir als 46 anys. De tota aquesta feina que el senyor Casals va fer per nosaltres, no va cobrar res i, a més, ens va donar la seva targeta de racionament, perquè per nosaltres eren uns temps molt difícils. El doctor Casals no hi és, però no ha desaparegut, perquè els que varen tenir el goig de conèixer les seves virtuts el recordarem sempre. Una persona desapareix quan ningú se'n recorda, i aquest no és el seu cas. Gràcies, doctor, per ser la bona persona que va ser. Els utensilis del doctor Casals conformaven tot un món. Els seus coneixements com a metge general no excloïen la preparació en especialitats com l'obstetrícia i la cirurgia. Li calia diagnosticar amb escassos mitjans, lluny dels hospitals i exercint de forma individual. Ell estava satisfet i orgullós de ser metge de capçalera, tot un metge de poble, i tractava a tothom sense cap mena de diferenciació social, tant persones d'ètnia gitana com intel·lectuals que estiuejaven a la Costa Brava. És el seu programar, els grans favors que havia fet, perquè ell havia fet molts favors a molta gent. Que hi havia gent que, si no tenien diners per pagar-lo, mira, que m'entens, o sigui, no era un home que... La medicina ell la vivia, no era un home que la comerciava, ell no vivia, no era metge per guanyar diners, era un metge que vivia la medicina. Quan matàvem el porc, ell era a casa, i després fèiem uns grans xèfles que també venia. Era com de la família, igual. Sí. Li agradava menjar bé. Sí, després també venia en Ruscalleda, en Pardo, tots aquests ens agrupàvem tots i allà fèiem uns grans xèfles. A conductats, en dèieu conductats, i nosaltres li portàvem el pa, després un altre li portava potser mongetes, l'altre li portava cigrons, l'altre potser li portava vi, i es pagava així. Era una persona, el doctor Casals, que sent diferent, era el diferent, però positivament diferent. La figura d'un metge rural, com el doctor Casals, es consolidà aviat com un element reformador de la societat, destinat a millorar la vida de les persones. Amb el pas dels anys, s'anà vivint la progressiva col·lectivització i socialització del servei mèdic. La relació entre el metge i el malalt anà variant, al mateix temps que canviaven els rols socials d'un i altre. La salut esdevingué progressivament un dret universal i no un do rebut. Es caminà cada cop més cap a una assistència especialitzada i s'incrementà la confiança, a voltes exagerada, en les possibilitats de la ciència. Però l'efecte, el compromís i la proximitat d'un metge de poble com el doctor Casals es mantindrà sempre en el record de les famílies que van tenir el privilegi de viure a prop seu. Gràcies, doctor Casals.